No, I'm very, very shy. Benvinguts un altre cop al nostre programa setmanal. Avui us oferirem un reportatge sobre l'elaboració d'un càsting. Veurem diverses noies que passen aquest càsting i veurem la difícil tasca de la persona que ha de fer l'elaboració. Com estàs? Qui? Jo? Sí, tu, com estàs? Bé, estava una mica nerviosa, és que no sé què haig de fer. No saps què vens a fer? Bueno, sí, un clàstic. Acabareu a tots els càstings, portin a presa memoria. Hola, me llamo Mayra Stande, tengo 16 años y vivo en Barcelona. Soy estudiante y resido en el domicilio paterno. I què? Com has deixat d'aquest càsting? Al diari. Llegeixes el diari habitualment? No. No. No, que no, collons, com pots dir que no? M'estàs dient que no veus el Ves diari? que venim aquí, perquè tingui la samarreta neta és una mica imbècil, no trobes? Això és que només em mira les tetes. I si no vols sortir amb mi perquè no tinc els pits macos, no sé, Gracias. Hola. Jo no he sigut. No m'estranya.